El llibre que he llegit és Ara que estem junts, de Roc Casagran. Molt bones. Jo avui us vinc a presentar un llibre de Paul Murray que s'intitula Skippy muere. Us recomano el llibre Y aleshores no en queda cap, de l'Agatha Christie. Si tú me dices ven, lo dejo todo, pero dime ven, d'Alberto Espinosa. Recomano La trena, de la Letita Colombiani. El meu llibre s'anomena La vall dels Andosins, escrit per Lala Nuart. One Piece, de Eiichiro Oda. Doncs jo recomano aquest llibre. Es titula El arte de inventarse profesiones i és de Sergio Bulat. La cova dels dies. Doncs jo us vull recomanar el llibre L'ànima separada del cos, de l'Evarasa. És molt interessant, ja que tracta sobre una Andorra que es troba en l'Imperi Romà. Va sobre la Guerra Civil Espanyola. Són petits episodis de com aquesta guerra interminable, durant tots aquests anys, molta gent va morir. Aquest llibre no és un llibre de literatura, sinó que és un llibre d'economia. I aquest doctor, precisament, doncs es va tenir que canviar la identitat. Obra de la qual consisteix d'un jove protagonista, on el seu somni és convertir-se en rei dels pirates. Més d'una adolescent que la troben assassinada. Aquest consisteix en que en Dani, un noi que investiga nens desapareguts, aconsegueix un cas. I mentre 10 persones que són invitats a una illa per un desconegut. parla sobre 3 dones, que cada una viu un problema en llocs diferents. La història de Skippy, un noi irlandès de 14-15 anys que està en un internat de classe alta a Dublín. Dona consells de com adaptar-se al mercat laboral avui en dia, no? El protagonista expressa molt bé el seu somni. Veus com la seva història es entrellaça amb un gest simbòlic, podem dir, que és la trena. D'una noia que quan fa 18 anys el seu avi mor, però no troben cap document. Ella troba una carta que diu que no se'n refia de ningú i un rellotge de butxaca que no funciona. I tracta sobre 2 germans, bessons, que han sigut separats per culpa de la Guerra Civil d'Espanya. M'agrada molt aquest llibre perquè et manté l'intriga i la tensió fins al final. Això és un aspecte que valoro molt i que fa que sigui entretingut llegir-lo. Recomano aquest llibre a tota la gent que estigui interessada sobre la història d'Andorra i sobre les curiositats que va tenir durant l'Imperi Romà. És un llibre que es llegeix ràpid, que té molta intriga i que toca escenaris d'Andorra, que tots ens són molt propers i que, per tant, fa molta il·lusió anar-lo llegint i anar reconeixent coses d'aquí del país. Un llibre divertidíssim, m'ho vaig passar molt bé llegint-lo, tot i que al final té aquest toque així melodramàtic en una mica tristón que et fa quasi caure la llagrimeta. Per tant, jo aquest llibre el recomano molt per a joves de la meva edat o potser 1 o 2 anys més grans o que estan acabant els estudis universitaris i que vulguin aprendre sobre com insertar-se en el mercat laboral avui en dia perquè dona informació molt valiosa de com destacar. Et recomano aquest llibre perquè la noia parla molt sobre els llibres i aquesta història és una barreja entre fantasia i misteri. Enganxa molt, és molt llarg, és molt extens, molta informació, tot el que succeïa i el que passava allà, i la veritat és que molt bé, m'agrada molt. No l'he acabat encara, però me queda res. Recomano aquest llibre perquè et fa reflexionar amb tu mateix, amb una història entretinguda i personatges interessants. I m'ha agradat molt perquè es pot veure la relació i com s'estimen i vols veure com acabem junts, si acaben i com estan. Dona aquest sentiment de tu, encara que estiguis amb dificultats per aconseguir alguna cosa, lluita per els teus somnis, o sigui, lluita per aconseguir el que vols.